Potser t'interessa compartir amb la resta d'internautes la localització en un mapa d'un restaurant, d'un monument o d'una seu d'una entitat i facilitar-ne així les tasques de cerca. Amb Tinet Mapes i Google Maps pots afegir fàcilment un mapa al teu web fàcil, al teu blog o als teus missatges als fòrums. Per generar un mapa a través de Tinet, t'has d'adreçar a mapes.tinet.cat i seleccionar un dels municipis de la demarcació de Tarragona, per exemple Sarral. Seguidament has de clicar sobre l'opció Incloure aquest mapa a la teva web o blog. T'apareixerà novament el mapa de la població amb un marcador de color vermell. Aquest marcador el pots moure on vulguis i marcar aquell punt que vulguis compartir. Per fer-ho, únicament has de clicar sobre ell, desapareixerà, i clicar sobre el nou punt, t'apareixerà. A més de marcar el nou punt, també pots especificar el nivell de zoom en què vols que es mostri el mapa, així com el tipus de vista, el mapa clàssic, la vista per satèl·lit o la forma híbrida. Un cop tinguis el mapa acabat, se't demana com vols inserir-lo en el teu web. A través d'un botó que al clicar-lo obrirà una finestra emergent que contindrà el mapa o bé directament incrustant el mapa dins la mateixa pàgina. En aquest cas, elegirem la segona opció, amb la qual pots determinar també la grandària del mapa amb els píxels d'amplada i els píxels d'alçada. Això et pot ser útil per integrar millor el mapa dins el disseny de la teva pàgina web. Per últim, tens l'opció d'afegir un text que acompanyarà el punt que marquis en el mapa. En aquest camp hi pots posar dades d'interès sobre aquest punt, com una adreça postal, el nom del lloc, etc. Per finalitzar, només has de prémer següent. T'apareixerà una nova pàgina amb un codi HTML generat, el qual conté les especificacions del teu mapa. Per inserir el mapa que has creat a través de Tinet Mapes al teu web fàcil, has de copiar el codi HTML generat. A través de l'aplicació d'edició del web fàcil en el camp cos al formulari d'inserció de contingut, has de seleccionar l'opció Codi font, que serveix per l'edició a través de codi HTML. Si no coneixes gaire aquest llenguatge, et recomanem que enganxis el codi del mapa a l'inici o al final, ja que així t'assegures de no provocar cap error i que se't mostri el mapa a l'inici del camp cos o al final, segons com ho hagis disposat. Recorda de guardar els canvis. Per inserir el mapa que has creat a través de Tinet Mapes al teu bloc de Tinet, has de copiar el codi HTML generat del mapa. A través del gestor del teu bloc de Tinet i en el camp text del formulari Afegeix article, has de prémer el botó HTML, enganxar el codi del mapa en la finestra emergent i prémer Update. Recorda arxivar l'esborrany o publicar l'article. També pots realitzar una previsualització prèvia per veure si la inserció s'ha fet correctament. Inserir un mapa a Tinet Forums és molt senzill. Únicament has de copiar el codi HTML del mapa en el camp Missatge i eliminar el text que no estigui inclòs entre les etiquetes iframe, primera i última línia. Un cop fet, has de seleccionar la resta de text i prémer el botó que conté un marcador vermell del mateix estil que els mapes. Com veuràs, el codi queda etiquetat sota l'etiqueta Gmap, que l'encercla per davant i per darrere. Si fas una visualització prèvia del missatge, podràs comprovar si el mapa se t'ha inserit correctament. Si disposes d'un compte a Google, també podràs generar mapes directament a través de Google Maps si t'identifiques com a usuari registrat. En aquest cas, has de clicar sobre l'opció Els meus mapes i crear un mapa nou. A través del botó Afegeix marcador, hauràs d'especificar el punt que desitgis en el mapa. No t'oblidis de posar un títol al punt d'interès i de desar-lo a través del botó que trobaràs al costat esquerre. El codi HTML generat per Google, que trobaràs al lateral dret superior dins el requadre Enllaç,
l'hauràs d'enganxar de manera anàloga en els casos de web fàcil, blogs i fòrums amb el codi de Tinet Mapes. També tens l'opció d'afegir vistes a peu de carrer a través del servei Street View o la possibilitat de mostrar rutes a partir de 2 punts, un de sortida i un altre d'arribada.